Saben qui és Marcos Llorente, el jugador de l'Atlético de Madrid, que porta ulleres de color groc per mirar el sol i unes ulleres de color vermell per mirar la foscor? És terraplanista i molta gent el segueix. Anem a parlar de teories de la conspiració amb el nostre criminòleg i expert en diverses matèries, el Jordi Palau, que el tenim avui als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona, i el saludem. Jordi Palau, com estàs, amic? Bon cap de setmana, bon divendres. Hola, Toni, molt bona tarda, igualment. Teorías de la conspiración. Tengo tantas como usted quiera, perquè Déu-n'hi-do les que n'hi ha, Jordi. Per quina vols començar, Toni? Perquè jo començaria... Mira, per on tu vulguis. Jo havia pensat, que sigui de forma cronològica, hauríem de començar per la més famosa i la principal, que és la de que l'home va anar a la Lluna amb 4 caixes de cartró. Què et sembla, aquesta? I que ho va rodar això l'Stanley Kubrick. L'Stanley Kubrick. Correcte. Home, no sé, d'entrada la meva pregunta sempre em fa és si el primer home va ser aquell senyor que va baixar a la Lluna, em sembla que es diu l'Alec Baldwin o aquell, qui gravava? Potser el primer que va arribar a la Lluna va ser el càmera, no? Perquè, clar, algú gravava, estava gravant des de sota. Hi havia una càmera... Hi havia una càmera, amb un selfie. Hi havia una càmera en el mòdul lunar. I el cotxe? Aquell cotxe que anava tan gran, saps aquell 4x4 amb un descapotable que anava per allà a la Lluna? On estava? On ho carregaven? On cabia? Va baixar una altra... I com van tornar? Com van tornar des d'allí? La feinada va ser sortir de la Terra, no? Llavors allí van poder tornar, sí? Van tornar fàcilment. Sense quedar de motor. Van engegar el cotxe i van fer... Fiu! Van agafar els brenzida. No hi ha volant per l'espai un Tesla? Clar, segurament sí. Segurament hi ha... Bueno, no ho sé, ja ho veus, podem començar per aquesta, però n'hi ha moltes més, Déu-n'hi-do aquesta teoria de la conspiració de que Stanley Kubrick va gravar aquesta arribada de l'home a l'espai amb aquella famosa frase de un pequeño paso para la humanidad, no? Molt ben assajada també. Sí. Sense deixar l'espai, les chemtrails, aquelles rastres que deixen els avions que diuen ens estan fumigant, estem quedant-nos tots ens estan deixant a tots sense poder tenir canalla. Sí, entre altres coses. Aquesta també és molt interessant perquè, si t'hi fixes, clar, jo no recordo de petit que hi hagués aquests chemtrails, i també suposo que hi havia avions, ara n'hi ha més, òbviament, però clar, hi ha dies que n'hi ha i dies que no n'hi ha de chemtrails, aquestes rastres que suposadament és el vapor d'aigua que deixen els avions. Ho he comentat amb gent, hi ha hagut gent que m'han explicat científicament que és el vapor d'aigua que deixa segons l'alçada de l'avió, però clar, és que hi ha setmanes que no hi són, i llavors, clar, sí, potser sí que deixen caure alguna cosa, diuen que cau com a metalls, no? Que després ens fan anar més lents, no sé si són els chemtrails els que ens fan anar més lents, però sí que és veritat que la humanitat cada vegada va més lenta. Ara que ho dius, ara no me'n recordo si de jove veia jo les chemtrails i que miraves l'avió i potser et dic, mira, allà un avió, pido un deseo. No? Home, per què les teories com les chemtrails continuen creixent tot i la manca total de proves verificables? Jo crec, en català hi ha una expressió molt bonica que diuen ens fan combregar amb rodes de molí. La coneixes, aquesta expressió? Sí. Sí. Després també hi ha altra expressió una mica més sarcàstica que és se'ns pixen a la boca i ens fan creure que plou. Clar, la veritat és que, no sé, potser suposo que la gent estan cansats de que els menteixin amb algunes coses i al final ja que no et creus res. Llavors, clar, les teories conspiratives, doncs arriba un moment que dius, bueno, és que si m'han enganyat amb alguna cosa, em poden enganyar amb 2, i amb 3, i amb 4, i amb 5. Si vols obre un altre meló, el canvi climàtic, el calentament global, recordes quan nosaltres érem petitets o més jovenets, que teòricament, bueno, el nivell del mar havia de pujar, teòricament Tarragona, a la Seu Vella, bueno, la catedral hauria d'aixafar aigua, i, no sé, he vist les edificacions romanes i veig que estan al mateix lloc, no les han inundat, després de 2.000 anys no s'ha calentat tant el planeta com per pujar l'aigua del mar. La capa d'ozó, també deien. També, la capa d'ozó. I els antivacunes. Què explica aquesta pujada del moviment antivacunes just després de la pandèmia de la Covid-19, que gràcies a les vacunes ens hem salvat? O no?
Clar, com que no tenim la veritat oculta, només podem fer valoracions. Jo faré d'advocat del diable i, clar, les vacunes... Això t'encanta. Home, clar que sí. Les vacunes, lo interessant de les vacunes és que, teòricament, les persones no vacunades haurien d'estar totes mortes i, clar, conec unes quantes que no estem vacunats i no estem morts. Però és que, a més, clar, com pot ser? Te'n recordes que quan va sortir les vacunes havien d'estar a menys 100 graus, s'havien de guardar en fred, després només s'havies d'utilitzar sempre la mateixa de la Janssen o la Moderna, després ja les podies combinar, després va arribar un moment que en podies ficar una de cada, hi havia gent que en portava una, que en portava dos, que en portava tres, i la que més m'agrada dintre d'aquesta teoria és no hem trobat mai la vacuna contra el càncer, ni contra el sida, ni contra moltíssimes altres enfermetats que ens ataquen contínuament, i la del Covid la vam trobar en 3 o 4 mesos. Saps que diuen que curava tot? Les llàgrimes d'en Chuck Norris. Que s'ha mort avui. Perquè s'ha mort el Chuck Norris. Deien que les llàgrimes de Chuck Norris podrien ser la cura de totes les malalties del món, però com que no plorava mai, no es curaven aquestes coses, i ara doncs ja que ha mort el pobre Chuck Norris, doncs no hi ha cura i estem perduts. El terraplanisme, vinga, va. Home, el terraplanisme és un clàssic. El terraplanisme. Abans he parlat del Marcos Llorente, el jugador de l'Atleti, que és terraplanista total. Com s'entén que el terraplanisme hagi recuperat popularitat en plena època de satèl·lits, exploració espacial, la Tierra redonda se muestra así? A mi em fa molta gràcia perquè, clar, el terraplanisme, tal com l'expliquen, a vegades jo no poso mai en dubte ningú, tothom me crec tothom i després ja va fer les meves pròpies valoracions. Però, així fent una mica de broma, no? Si realment els planetes fossin redons no es dirien planetes, sinó que es dirien rodonetes, no? Per tant, ja són plans. Però a part, després la teoria que m'agrada molt dintre del terraplanisme és que, clar, diu, quan vas amb un avió, a vegades quan creuem l'Atlàntic, si has anat als Estats Units o així, clar, jo no he vist mai la curvatura de la Terra. Teòricament, si estàs a 8.000 o 10.000 quilòmetres d'altura o d'alçada, hauríem de veure la curvatura de la Terra, no? No veiem mai que acabin de corbar. I després, suposo que has vist aquelles imatges que hi ha un vaixell, que s'esfonsa a l'horitzó, que fan càlculs i que, bueno, que no acaba d'esfonsar-se mai del tot, que s'allunya, però només lo veus més petit, però no... Teòricament hauria de desaparèixer dintre la curvatura de la Terra. Aquí sí que me costa de trobar una solució. A veure, la curvatura de la Terra, li preguntin altres no, que anem al darrere, però els pilots que sí que van al davant tenen allò, veig sí que veuran la curvatura de la Terra. Ai. Vinga, va, anem a seguir obrint capses de Pandora. Els reptilians, estimat Jordi. Aquesta sí que m'agrada. D'on surt exactament aquesta narrativa dels reptilians? I per què encara té avui seguidors que deien són reptilians, porten a la Terra des de amagats entre nosaltres però són reptilians? Aquí sí que et puc explicar perquè sóc un expert en aquesta teoria. Ets expert en reptilians? Soc expert en reptilians. Jo en comptes de caçar Pokémons, caço reptilians. Saps que aquells gent que surten a caçar Pokémons, jo em dedico a caçar reptilians. Doncs els reptilians són els famosos Anunnaki. Els famosos Anunnaki van ser la civilització, una espècie molt més avançada que van arribar aquí a la Terra fa milers de milions d'anys i van crear els humans. Clar, els reptils són animals de sang freda i nosaltres, quan estudiem psicologia, saps que tenim allò que se'n diu el cervell reptilià, que és quan, no sé, quan notes una bomba o alguna cosa que et ve als ulls, tanques ràpidament els ulls. Clar, això ho aplica el cervell reptilià. Tenim una petita part encara de cervell reptilià i diuen els que creiem en aquesta teoria que, clar, per què no hi diem cervell reptilià a una part del nostre... És com l'instint, no? Quan tu fas una reacció, un instint de quan sents por, que tanques els ulls, per exemple, quan sents un fort soroll, això no ho fas conscientment, ho fas amb aquest cervell reptilià, que és el mateix que els cocodrils, quan noten, són reptils, quan noten alguna cosa, tanquen ràpidament la boca. Això és l'instint reptilià. Així que els Anunnakis igual ens van crear i van decidir que tu i jo estiguéssim aquí com a humans. Anunnakis? Anunnakis, sí. I d'on venen els Anunnakis? Aquí no ho sabem, perquè clar, són ells els que van crear tot això. Suposo que, recordes el Son Goku? Que hi havia aquells de l'espai que venien, que se'ls havia explotat el planeta i tal? Doncs el mateix, suposo que els va explotar el seu planeta i van decidir conquistar-ne un altre, que al cap i la fi és el que fem tots, no? Els romans van vindre aquí i van conquistar la península. Bueno, Son Goku eren micos gegants, no pas reptils. Correcte, clar.
Quin perfil psicològic creus que és més propens en creure en les teories de la conspiració? Aquí sí que també m'agafes perquè no he aconseguit mai trobar alguna persona, perquè a vegades dius, bueno, potser són persones amb pocs coneixements o amb molts coneixements. I, per exemple, amb les vacunes... Jo conec algunes que converguen en totes aquestes teories que són molt llestes. Exacte, sí. Per exemple, el cas més evident són el tema de les vacunes. Hi havia persones molt i molt intel·ligents que no es volien vacunar i persones molt intel·ligents que sí que es volien vacunar i tots estaven a favor tant d'una cosa com l'altra i inclús estaven aferrats. Doncs, aviam, és com tot. Els humans ara tenim una sobrecàrrega d'informació tan gran, que ja no saps el que és real i el que no és real. Quan érem petits veiem una cosa per la televisió i no ens ho podíem creure que darrere d'aquella caixa sortís algú. Però clar, és que ara veus que, per exemple, el Donald Trump, que alguna vegada hem parlat, diu coses i no saps si és que se n'estan burlant del món mundial, si és que sap alguna cosa que nosaltres no sabem, o l'Elon Musk, etc. Clar, hi ha com una espècie de cúpula de gent que estan, diguem, governant el món i sembla ser que ho estan fent de forma molt divertida. I quin paper hi juguen les xarxes socials i les plataformes com TikTok en la difusió d'aquestes teories? Clar, precisament hi ha un senyor que una vegada explicava i dia abans, quan una persona deia una tonteria, la deia al bar del poble i només l'escoltaven els quatre senyors que estaven sentats al poble i si l'escoltaven, estaven jugant al dòmino. Ara qualsevol persona se pot ficar a una xarxa social i pot aconseguir tenir milers de milions de seguidors i aquella tonteria o aquella veritat pot expandir-se al màxim. Clar, és el que se'n diu ser viral, no? Llavors, el 6-7 que havíem parlat en el seu moment també es va fer viral perquè un senyor va decidir dir aquella tonteria o aquella estupidesa o aquella expressió. Clar, qualsevol teoria, si la mantens i la comences a explicar, hi ha gent que també tenen ganes de... Pensa que abans la primera teoria conspiratòria va ser Déu, no? Quan algú va dir que al cel hi havia un senyor, hi havia el bé i el mal i l'infern. També eren teories conspiratòries, perquè abans la gent creia en molts déus. Recordes que els romans tenien milers de déus? Sí, era una religió politeïsta. Pues van decidir que no, que només era una. Que en tenia raó? Els que en tenien molts, els que en tenien pocs. Sempre, els humans sempre intentem buscar explicació al que no hi ha. I llavors abans buscàvem explicació amb això, amb l'infern, amb el Déu, amb els manaments, amb els pecats, amb el karma. Els asiàtics creuen molt amb el karma, que tot el que fas després te torna. I potser els més occidentals busquem això, busquem explicacions a com pot ser que tot no acabi de funcionar del tot correctament. No sabem si estem davant d'un fenomen passatger, d'un canvi estructural en la manera de pensar de les persones, teories de la conspiració, sí, no, terraplanistes, reptilians, les chemtrails... Hem parlat de tot una mica amb el nostre estimat Jordi Palau, el criminòleg del carrer Major. Jordi, bon cap de setmana. Jo sóc molt cap de setmanista. Cap de setmanista. Doncs disfruta molt abans que ens vingui aquesta nau espacial i ens envaeixi una altra vegada. O la Tercera Guerra Mundial. Una abraçada, Jordi. Una abraçada, bon cap de setmana.